gràcies a tots els que han vingut aquí, especialment els que venen de molt lluny. Primer de tot, dius que la ciutat de Banyuls està molt contenta i molt honrada d'aquestes visites. Crec que és la primera vegada que l'Hora Solidària està aquí, se n'han fet moltes a començament a Perpinyà. Primera vegada aquí a Banyuls. Crec que té un sentit perquè, com ho ha dit el Batlle, la ciutat de Banyuls és una ciutat una mica especial, aquí a la Catalunya del Nord. Sempre s'ha dit que aquí era un poble de contrabandistes i que vivíem a cavall de la frontera, i això va seguint igual qualsevol sigui la frontera. Donar les gràcies al Batlle de Banyuls, que ens ha permès d'organitzar tot això i que després ens oferirà un petit aperitiu, i també el Foment de la Sardana, en el qual el president Filipe Barba està aquí també, que ens acollirà després, i em sembla que són unes coses que assenyalen que hi ha un arrelament de la causa catalana aquí a la població de Banyuls. Molt senzillament dius també que em sembla que estem vivint uns moments per Catalunya en el qual la qüestió única, que és de saber si sí o no els ciutadans de Catalunya poden decidir el seu futur, ha sigut desviada en una quantitat de coses judicials, jurídiques, que fan que el debat s'està portant davant de tribunals, doncs moltes vegades ja sabem perfectament abans que comenci com acabaran davant dels tribunals espanyols i com finalment acaben davant de les jurisdiccions europees. És a dir, que la problemàtica política, que hauria de ser l'única problemàtica que tingués el govern espanyol de cara a la reivindicació de Catalunya, fins ara no s'ha realment plantejada, excepte l'1 d'octubre del 2017 i el que va seguir al Parlament de Catalunya. I per això, vosaltres dues aquí, Lluís també, i tots els altres, heu hagut o d'anar a la presó o de marxar a l'exili. La pregunta és un delicte organitzar un vot, organitzar un referèndum, permetre a la gent d'expressar la seva voluntat política? Hauria de ser castigat penalment i per presó i per molts anys? Fins i tot a l'estat francès, que en coneixem més aquí, ha lluitat generacions per tenir el poder de votar, el poder de dir el que volem. I ara ens expliquen que a través de les mateixes institucions democràtiques en un país occidental al segle XXI no es podria organitzar un vot popular que la gent vingui a dir què pensa. Perquè la manera de resoldre aquest conflicte només n'hi ha una. És de fer un referèndum amb tota legalitat, donant als ciutadans de Catalunya la possibilitat de contestar a l'única pregunta que és: voleu quedar-vos el realme d'Espanya o voleu ser en una república? Voleu quedar-vos amb un sistema que és molt antiguat, que no evoluciona, que està amb les bases de la Constitució de 1978, que potser corresponia a una situació política d'aquell moment, però que no correspon ara a la situació política? O voleu realment elaborar a través d'una Constitució una nova república que sigui una república que permeti a tothom d'expressar les seves idees? Aquesta és l'única pregunta, i ens semblaria molt senzill que el govern espanyol, qualsevol sigui el color d'aquest govern, digui, bueno, parem tot això i fem la pregunta realment i ja veurem què surt. Però això no ho volen, i no ho volen per què? Senzillament perquè ja saben que el que sortiria no seria a favor del tema de l'Espanya. I per tant, és per això que aquesta lluita ha de continuar, i és per això que nosaltres aquí, modestament a la Catalunya del Nord, anem portant aquests actes perquè la gent no descuidi. Perquè quan hi havia els polítics a la presó hi havia una cosa de forta sensibilitat. Ara, i per sort, tots esteu a fora, encara que alguns estan tan a fora que estan obligats a exiliar-se. Per tant, el caràcter dramàtic no és tan important i la gent no se n'entera tant. I ja sé que és difícil, en ple mes d'agost la gent està de vacances, a venir aquí a parlar de política, però veig que aquesta plaça està plena i que cada vegada que es fa un acte, que sigui un poble petit, sempre s'omplen les places, sempre hi venen la gent. Jo crec que és una lluita, que aquesta lluita no la podem portar nosaltres directament perquè som a l'estat francès, però sí que hem de portar la nostra ajuda i per això estem aquí. Gràcies per haver vingut i ara us dono la paraula, no sé si Clara o Carme, qui hi vol començar, agafar la paraula. Gràcies.